Bé, doncs passem ara a la correcció de l'exercici 3, que és el segon text que correspon a les estructures lingüístiques de l'examen de la Junta. En aquest cas teníem un test que es diu com lligar-se les sabates i bé, comencem directament amb la primera qüestió, que és la número 21. En quin ordre es produeix aquesta seqüència de contraccions musculars que origina els moviments ràpids i amb de les mans? I teníem les opcions soltesa, soltura i solta. Bé, en aquest cas tindríem l'opció A, soltesa. Recordeu que soltura és un castellanisme i que no la podem emprar i, per tant, per expressar doncs, aquesta manera de fer les coses sense quasi esforç, doncs utilitzaríem aquesta primera paraula, la A, soltesa. Passem a l'opció 22. Per a molts, impossible. I teníem les opcions pot ser que siga, tot junt, pot ser siga o pot ser. Bé, ací recordeu les expressions de probabilitat amb o bé la perífrasi verbal, pot ser, o bé l'adverbi de probabilitat. Bé, recordeu que si teníem pot ser que havíem d'emprar el subjuntiu i si tenim l'adverbi pot ser de la mateixa manera que la resta d'adverbis com probablement, tal vegada, hem d'emprar indicatiu. A més, així tenim una altra qüestió perquè en el cas de l'opció A sí que tenim aquest subjuntiu, però tenim pot ser escrit tot junt. Recordeu que pot ser que siga seria, en tot cas, la perífrasi poder més ser i, per tant, ha d'anar separada. Aleshores, aquesta opció directament és incorrecta perquè no podríem tindre l'adverbi de probabilitat amb el que i el verb ser. En el cas del segon cas, tenim l'adverbi ben escrit, pot ser, però tenim el verb en subjuntiu. Aleshores, també hauríem de descartar aquesta resposta. I després tenim la resposta C, que és pot ser separat, que seria la perífrasi formada amb el verb poder i el verb ser. A més, en aquesta oració no teníem un verb. Per a molts pot ser impossible. Necessitem la perífrasi perquè necessitem un verb que funcione com a verb principal, ja que no tenim un verb després. Aleshores, tot indica que és aquesta opció C. Pot ser com a perífrasi, és a dir, separat. Bé, passem a l'opció 23. No està dissenyada pel SEC i gens procés de l'evolució per a interferir en la ment conscient. I teníem teleològic amb accent, telelògic amb L geminada i teleològic amb L geminada i també bé, l'accent en els tres casos. Bé, en aquest cas l'opció correcta és l'opció A, sense la geminada. Entenc que sempre és complicat saber si una paraula du o no la geminada. Jo ho recomano, en tot cas, doncs sempre pensar si seguís alguna de les regles de la geminada, tot i que no totes les paraules segueixen aquestes regles, però bé, paraules que acaben en el, l'ar, l'ir i l'ar, que no és el cas, i tampoc té els començaments de la geminada. Per tant, bé, doncs així tindríem l'opció A com a resposta correcta. Bé, passem a la 24. Al costat d'aquesta memòria, el nostre encèfal es dedica també a seqüències motores. I teníem les opcions alçar, emmagatzemar o deixar. Bé, per una qüestió de precisió lèxica, així diríem emmagatzemar, perquè és allò que precisament fa el cervell, en aquest cas, amb les seqüències motores. Bé, doncs l'opció correcta seria per a aquesta resposta l'opció B, emmagatzemar. I passem a la 25. D'allò que repetim, com per exemple els moviments ràpids i precisos dels dits. I teníem tres respostes, una vegada rere l'altra,
una vegada arrere l'altra i una vegada darrere altra. Bé, el cas de l'opció C no és incorrecte pel que fa a la paraula darrere, però és de veres que recordeu que en aquestes, quan tenim dos elements de correlació hem de respectar aquesta correlació. Per tant, com que així tenim un determinant en una vegada, però en el cas d'altra o de la paraula altra no tenim aquest determinat davant, hauríem de descartar directament aquesta opció. Entre una vegada darrere l'altra i una vegada darrere l'altra, que sí que respecten aquesta correlació d'elements i, per tant, inclouen l'article determinant, hem de saber que en el cas darrere, arrere, la paraula arrere és un adverbi que vol dir en direcció oposada, és a dir, s'oposa avant. Per exemple, camina cap arrere, no? Té aquest sentit d'oposat. I, en canvi, rere, doncs sí que és sinònima de darrere i, per tant, sí que té aquest sentit temporal posposar-se, no? Un element a un altre. Per tant, triaríem l'opció A, una vegada rere l'altra. Bé, passem ara a la pregunta 26. Aquesta és la memòria procedimental. Accedim amb facilitat de manera inconscient. I teníem les opcions a què i, a la què i a la qual. Bé, així tenim dues qüestions relacionades amb els relatius. En la primera opció, tot i que a què seria una opció correcta, no podem produir un pleonasme, per tant, no podríem introduir el pronom feble i que està fent la mateixa funció que a què dins de l'oració. Aleshores, evidentment, aquesta no seria l'opció correcta i després tindríem a la que o a la qual. I així hem de veure si realment tenim un relatiu o tindríem un pronom més la conjunció que. Bé, en aquest cas, si llegim, estem fent referència a la memòria procedimental, accedim a la memòria procedimental i, per tant, tenim aquest antecedent i un relatiu. Aleshores, hauríem de triar l'opció C, a la qual. Bé, passem a la 27. Però podem explicar aquestes accions i tindríem abastament amb prou faenes o a mans besades. Així tenim tres frases fetes o tres expressions, tres modismes que fan referència a qüestions diferents. Aleshores, hem de veure quina és més precisa per al context de l'oració. Abastament significa en quantitat suficient, que no tindria sentit així. En el cas de a mans besades vol dir amb molt de gust, que tampoc tindria sentit. I empraríem la B amb prou faenes, que té sentit per al context de l'oració. És a dir, però amb prou faenes podem explicar aquestes accions. És a dir, que ens costa, no, d'alguna manera, explicar aquestes accions. Passem ara a la pregunta 28. Per això són dedicar l'esforç de l'activitat conscient a moure una sèrie concreta de músculs exigeix una certa despesa cognitiva. Bé, teníem així tres opcions, malfaenes, malastrucs o maldestres. I, per tant, així tenim també una qüestió de precisió lèxica. En aquest cas seria l'opció C, maldestres, que vol dir poca destresa. En el cas de la primera, malfaeners, parlem de malfaeners quan tenim una persona a la qual no li agrada treballar, que és del treball, que és gandul, no? O gandula, per tant, no tindria molt de sentit. I en el cas de malastruc o malastrucs, parlem de persones desgraciades. Aleshores, sí estem parlant tota l'estona de destreses i doncs parlaríem de maldestres. Bé, passem a l'opció 29. Principalment al cerebel i als basals. I tenim gangles, gangliols o ganglis. Bé, doncs en aquest cas l'opció correcta és l'opció C, ganglis,
que és la paraula que utilitzem per referir-nos, no, a aquesta part de l'anatomia. No? Bé, 30. Als ganglis basals s'ha observat que moltes de les tasques motores, etc. I teníem, per contra, de fet, si més no. Bé, així l'opció correcta és l'opció B, de fet, que seria el connector o el marcador textual que tindria sentit per continuar amb la coherència del fil discursiu. No estem introduint una qüestió contrària i, per tant, doncs, emprem aquest marcador, de fet, per fer aquest aclariment després que està relacionat amb la primera frase que està escrita. Bé, 31. Es realitzen pitjor quan pensem conscientment. I així tenim tres pronoms. Bé, pronom I com a opció A, res com a opció B i el pronom en com a opció C. I ja sabeu que en el cas de la junta doncs, també tenim gairebé sempre qüestions relacionades amb els pronoms febles i hem de fer aquesta substitució o aquesta abstracció per doncs, pensar en la segona part de la frase. Quan pensem conscientment, normalment serà pensar conscientment en alguna cosa. Aleshores, no podria ser l'opció C perquè no tenim cap element que comenci per D, aleshores no posem el pronom en. Tampoc podria ser l'opció B perquè sí que necessitem fer una substitució pronominal, ja que estem elidint algun element de la frase que és necessari. I en aquest cas, 31 seria l'opció A, I, perquè ja us dic que és quan pensem conscientment en aquest cas seria en les tasques, no? Bé, passem a la 32. Bé, passem ara a la pregunta 32. Que coneixem com a cerebel gestiona amb precisió el processament i el refinament dels moviments. Bé, i teníem les opcions exquisida, exquisita o exquisida, amesa. En aquest cas és l'opció A. Recordeu que l'adjectiu exquisit fa el femení amb D. Per tant, seria aquesta primera opció, exquisida. Pregunta 33. Milions de neurones de la resta de l'encèfal, sobretot de cerebral. I teníem les opcions la cotna, la corfa i l'escorça. Bé, així també hi ha una qüestió de lèxic o de precisió lèxica perquè hem de diferenciar quin significat té cadascun dels mots. En el cas del primer mot, que és cotna, fa referència a una pell grossa, normalment és la pell que tenim en la cansalada, per exemple. En el cas del segon element, la corfa, així fem referència o bé a aquesta part que encís damunt d'una ferida quan ja ha passat un temps, que no ens hem de gratar perquè si no obrim la ferida, o també moltes vegades a aquesta part que per exemple, té el formatge, que també es diria corfa, no? La part de fora del formatge. I, per tant, l'opció correcta és l'escorça, que és la que utilitzem per a aquest context, l'escorça cerebral. Bé, passem a l'opció 34. O malalties neurodegeneratives que la memòria autobiogràfica conservaven intacta la memòria procedimental. Bé, i així tindríem i afectaven o i afectaven a. En el cas de... Bé, així tindríem dues qüestions. La primera, si hem de col·locar o no el pronom feble i en el cas de la tercera opció també tindríem una preposició, però així realment hem de fer caure aquesta preposició. Afectar, què afecta? La memòria autobiogràfica tenim un complement directe i va sense preposició. Sempre recordeu que podeu passar a passiva per esbrinar si teniu complement directe o indirecte. La memòria autobiogràfica és afectada i crec que era per les malalties neurodegeneratives. Per tant, com que té sentit la frase,
sé que és un complement directe i descarte aquesta opció C. I tindríem i afectaven o afectaven. En aquest cas no necessitem el pronom perquè tenim tots els elements de l'oració i, per tant, triaríem l'opció B, que seria afectaven. Afectaven la memòria autobiogràfica. Bé, i passem ja a l'opció 35, la darrera opció, i ens diu continuar tocant el piano amb i l'agilitat de sempre. I tindríem l'empenta, l'empremta i l'empesa. En aquest cas, ja sabeu que existeix el verb empentar i triaríem aquesta opció, opció A, l'empenta. Bé, doncs això és tot. Espero que us hagi servit per fer una autoavaluació de les vostres respostes durant la prova. També espero que tingueu moltíssima sort amb els resultats i, en tot cas, si no us heu presentat ara i teniu la convocatòria per al setembre, pense que és una bona tasca per practicar de cara al proper examen. Bé, doncs espero que us vagi molt bé i moltes gràcies. Adeu!